izena esilete orduen. Bai, niretzat oso lako merezia zen. Aksun i Maite, amigues de l'adolescència, retroben de manera gairebé casual. Fa més de 50 anys que no es veuen, però ben aviat s'adonen que encara hi ha química entre elles. Tot canvia quan Aksun descobreix que Maite és lesbiana. A partir d'aquell moment haurà de lluitar entre els seus sentiments i els seus prejudicis. Els directors bascos John Garaño i José Mari Goneaga introdueixen amb l'Eurogay Egunean les relacions íntimes entre dones grans amb la voluntat de deixar enrere tabús i tòpics. L'Eurogay Egunean és una de les estrenes d'aquest cap de setmana juntament amb About Ellie del jove director iranià Asghar Farhadi, que fa reflexionar l'espectador amb un drama personal. La història gira al voltant de la desaparició d'Ellie, una mestra que ha estat convidada en una festa sense que ningú la conegui realment. Totes les qualitats que li trobaven al principi de la trobada es van esvaint mentre el grup descobreix la veritat. Una boda és com un desfile de alta costura. També per descobrir la veritat, la boda entre Clemens i Jeremy, seguint totes les convencions burgeses, es converteix en tota una mostra de sinceritat que farà trontollar els vincles de sang de la família. És l'adaptació d'una novel·la que el francès Denis Granier de Fer ha dut a la pantalla, la primera pel·lícula que fa en els darrers 20 anys. El director ha escollit la comèdia mesclant tot tipus d'humor perquè el resultat sigui un film còmic i desconcertant, però sense estridències. Una bonita celebració. ¿Qué pasa? Aquí ja no se respeta nada. I una de les poques estrenes nord-americanes de la setmana arriba amb l'adaptació del mític videojoc Prince of Persia. El director Mike Newell s'ha encarregat de transformar-lo a la pantalla amb Jack Gyllenhaal i Gemma Arterton de protagonistes. L'equip de Pirates del Carib intenta amb aquesta superproducció obrir tota una saga que a priori podria arrasar les taquilles. Disfrutas mucho dándome órdenes, ¿verdad? Es que eres muy bueno obedeciéndolas. Ya, no tientes a tu suerte.